Jo recordo que el tiraven allà, abans hi havia l'hotel Solterra, i el tiraven a davant de l'hotel Solterra. Jo me'n recordo que hi havia l'avi Lleva que fotia uns crits, jo pensava, cony foten aquesta gent, però no ha passat d'aquí, no? Perquè clar, era molt menut i aquí l'última vegada que es va tirar, que jo vaig veure, es va tirar aquí a l'any 60. De per aquí ja no es va tirar més. Doncs hi va haver el lapsus aquest del turisme, no? Va passar que clar, la gent no estava per anar a tirar l'art, de pobres ja no n'hi van haver, saps? Perquè la tirada de l'art era una tirada que hi anava més aviat a la gent de la misèria, que en deien l'art de la misèria, Lloret, el passar, diguem-ho d'aquesta manera, de pobres a rics. La gent estava per fer hotels, per fer botigues i tal, i inclús els hi feia vergonya dir que havien anat a tirar l'art. Que clar, que tenien un hotel, deia, hòstia. I clar, nosaltres va ser com vam començar, i aquests van ser els primers que ens van explicar què cony va tens que dir, jo com anava a Canyelles a peu i tal, i això va ser una cosa molt maca, de que tota aquesta gent que se'n donaven vergonya, que ens expliquessin les seves vivències, que ho anàvem apuntant, per això hem fet aquest llibre i tot això. Jo recordo que la idea va ser de Salvador Pujós, que ha dit, tenim que anar a tirar l'art. Què vols dir? Berta, ho direm en Melchor. En Melchor, com que era pescador, jo recordo una vegada van venir a casa meva i en vam estar parlant. Podríem anar a veure en Pere Lleva, que en Pere Lleva encara té la barca, i aquell serà el patró i tal. Si recordeu, en Pere Lleva vivia allà dalt a les Tres Creus, del costat del manicomi. I vam anar allà a la pujada i vam dir, Pere, hòstia, foteu-en aquí. I cony, volem anar a tirar l'art. Diu, esteu sonat, teniu que anar aquí dalt al sanatori. I aquesta va ser la seva resposta, que ara me'n recordo perfectament. Però mira, a l'últim el vam convèncer i van dir, hòstia, per què no ho fem? Vinga, va, i van començar d'això. L'ànima va ser en Pere Lleva i en Melchor, llavors s'hi van ajuntar altres pescadors, el nen, tots aquests d'aquí, van ser com vam començar a fer la primera tirada de l'art. En Llobera em sembla que ja us ha explicat com anàvem aquí a Camp Maitanqui, de fer la barreja, allà ens explicaven les seves vivències i coses d'aquestes, que ens va servir per fer tots aquests llibres que hem fet. Són explicacions d'aquesta gent que ens ho han explicat. I així va ser com va començar la tirada de l'art. Mira, i que això va ser l'any 81. I llavors a partir d'aquí ho hem anat fent ja dues vegades l'any fins avui.